de Cuina de Prop, i en aquesta ocasió ens acompanya el Ferran Villaseñor, portaveu del Partit Socialista, però que avui, bueno, per tercera vegada, no, jo crec ja que ens acompanyes, surt una mica del seu paper, no, habitual, de la seva feina, i ens cuinarà, ara veurem el que ens cuinarà, però abans donem la benvinguda al nostre públic, molt benvinguts a tots i a totes. Gràcies. Hola. I ara sí, bueno, el públic ja veu que tenim aquí aquests ingredients preparats, tenim salmó, i què és el que farem avui? Aviam si amb això algú endevina què és el que farem. No, és difícil. Doncs bé, vosaltres no ho veieu, però a fora ara, en aquests moments està plovent, però el que hem volgut fer és un plat d'estiu, i el que farem és un ajo blanco, que és allò, una mena de gazpacho de color blanc, amb ametlles, però el farem diferent. El ajo blanco és una mena de sopa freda que es fa amb ametlla i pa. Ametlla, pa, aigua, vinagre i oli. Però nosaltres li posarem pera. També se li pot posar, doncs, si voleu, meló o raïm. Però li posarem pera perquè li dona una frescor més interessant. Doncs aquest serà el plat. Llavors el que farem serà donar-li una miqueta més de vida amb un salmó. El que farem serà explicar com es fa un salmó fumat, un salmó marinat amb una mica de sal fumada, que és aquest, i l'altre tros del salmó, una part, és aquest que el van fer ahir perquè triga 24 hores i clar, si ens estem 24 hores en antena no acabaríem mai. I això el que farem serà un ajo blanco de pera amb salmó fumat. Aquí tenim els ingredients. Nosaltres aquí a Cuina de Prop sempre apostem, no?, pels aliments, pels ingredients de primera, i per això hem anat a Punt Fresc, doncs, a buscar-los. El Punt Fresc de la Ronda del Celler de Sant Cugat us ofereix aquest espai. En aquest programa el Ferran Villaseñor ens ha preparat una recepta que ja només el seu nom pinta molt bé, i tots els ingredients que necessitem els trobem si ens acompanyeu aquí a Punt Fresc de la Rambla del Celler. Hola, hola, bon dia. Bona tarda. Avui demanaré, necessito una penca de salmó. Molt bé. Quant te'n posaré? Un quilo m'han demanat. Ja ho tenim. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu, bona tarda. Fem també una llimona, perquè si voleu el que podeu fer és posar una mica de pell. Per fer l'ajo blanco, com no, agafem uns alls, com aquests d'aquí, i també ametlles crues. Doncs ja heu vist tots els ingredients que necessitem per fer aquest ajo blanco. Aquí els tenim i anem cap a The Singular Kitchen, que començarem a cuinar. Bueno, ara sí, ja hi ha ingredients, els hem vist tots. És moment de que podem començar, no? Sí, mireu, aquest és un plat, bueno, és un plat fàcil, i el que començarem a fer, si et sembla, podem començar a posar una miqueta d'aigua aquí, sí? Que el que farem serà blanquejar els alls. Una de les coses molt sovint quan fem un gazpacho o una sopa freda és allò que repeteix l'all, oi? El que farem, blanquejar-lo. Blanquejar és treure-li el grill del mig, posar-ho en aigua, que està bullint, treure'l, tornar a posar aigua, que bulli, tornar a posar-ho, i o podeu fer fins a 34.000 vegades, però amb dues o tres ja faríem, i llavors no tindrà fortor. Posem a bullir l'aigua? Sí, posem a bullir a tope, i fins i tot menys, perquè com que hi ha poc, solament farem els dos allets aquests, el que començarem serà a pelar-los i traient el grill. Mentre, què hem fet? Dèiem abans que teníem un dels plats principals, un dels ingredients seria l'ametlla. Veieu? Tenim aquesta ametlla marcona, sense pelar, que el que hem fet és tenir-la en aigua 24 hores des d'ahir. La podíem fer sense haver-la posat en aigua, però llavors trobaríem molt grumoll. Aquí el que busquem és que no hi hagi massa grumolls i que es faci una pasta, d'acord? I per tant el que hem fet és això, tenir aquesta ametlla, doncs, posada 24 hores, i després ho picarem tot plegat. T'agrada? Tu, el gazpacho, les sopes aquestes? Home, jo crec que aquí al públic, no?, tothom agrada el gazpacho, i sobretot quan el temps, com no, l'estiu que fa més calor. Jo també un fresquet. Sí, és molt típic de... Pues yo no lo he hecho, pero mi madre lo hacía mucho y ya lo conocemos. Aquest plat és un plat d'Andalusia, eh? Llavors l'he modificat una miqueta. El pa, el ajito, el vinagre, todo. Sí, és això que distiu, que sí que va acompanyar. Entra bé. Bueno, comencem. Farem servir això com a recipient per anar abocant els ingredients que tenim. L'all ja s'anirà fent, ja el farem. Per tant, posem aquests 100 grams de l'ametlla marcona ja feta. És fàcil, eh? Llavors, pa blanc, l'ajo blanco es feia amb el pa que sobrava del dia anterior, igual que els gazpachos, i el posàvem a remullar, i per això es feia. Avui hem fet servir un pa Bimbo blanc, bueno, Bimbo no, d'una altra marca, però és igual. I llavors, què ens faltaria? Ens faltaria l'all,
y llavors la pera. La pera l'hem tallada, hem agafat aquesta, en aquesta ocasió, una pera conference, podem agafar qualsevol que no sigui dura. No, no ens agafem les peres de Sant Antoni que cauen ara perquè són molt dures i potser que no... Qualsevol, però això és important, que no sigui... Sí, que és el que busquem, doncs que estiguin, que treguin suc, perquè si no, no té gràcia. El que busquem també és que hi hagi una certa harmonia entre el greix que ens donarà el vegetal, que ens donarà l'ametlla, el pa, que ens donarà la frescureta aquesta, i el gustet de la pera. Llavors li posarem oli, vinagre, etc. Vale? Com va això? Això ja tenim... Vale, tenim una aranya per treure'l? El què? Una? Una aranya, un... Sí. Un treu coses. Deixem aquí. Vinga. Ara el donem així i comptem a... Més o menys. Més o menys a 5. Sí. Vale, doncs ja el podem treure. El deixaríem, un... sí. El deixaríem en un altre dels recipients. Amb aquest paper, no? Aquest mateix. I això ho repetim tres cops. Traiem l'aigua i la tornem a posar. Molt bé. Bé, tenim aquí l'ajo blanco, ara li posarem una miqueta l'oli. Hem agafat un oli verge, però no molt fort. Posarem, doncs, el necessari, diguem-ne. Posarem... Moment que teníem les ametlles, el pa... L'oli... I la pera encara no, encara la pera. No. Li posarem també un vinagre, podríem posar vinagres de molts tipus, un de xerès o qualsevol altre circumstància. Li posarem un vinagre de poma perquè és més suavet. De vinagre de pera no en conec, però segur que deu haver-hi. També... Segur que també deu haver-hi. Sí, avui en dia ja fan de... No? De qualsevol cosa. Amb qualsevol aroma. Amb qualsevol aroma. Li posarem una miqueta més de vinagre. És el mateix aigua? Sí. Doncs pues canviem-la. Canviem l'aigua, sí. Ja. Vale. Que si no, no ens sortirà bé. D'acord? La sal, després tot això ho provarem. Aniríem afegint si ens falta vinagre, com fem sempre, si ens falta oli, si ens falta pebre i si ens falta de tot plegat, Una mica de pebre al molinet. Hem de canviar cada vegada l'aigua. Per què? Perquè si el que ha fet és deixar la furtor a l'aigua. Si continuem a posar l'oli, doncs no hem guanyat res. I bé, esperaríem que tinguéssim el segon any, ho farem dos cops, que si no, no acabarem mai. Llavors l'aigua. Clar, això se suposa que ha de ser fresquet, la nevera és aquesta, oi? Sí, sí. Estirem a força. Està forta. Se suposa que ha de ser fresquet, perquè si no un gaspatxo calent seria com curiós. Li posarem l'aigua a doncs, aquesta que tenim aquí. I llavors farem el plat que falta, que serà la pera. Com us dèiem, hem tallat la pera a trossets, important que no se'ns quedin els grills pel mig ni les llavors. Que quedi ben neta, no? Que quedi ben neta. En qualsevol cas, tot això després ho colarem, que ara està molt primet, molt fim, molt fi, i en tot cas, si se'ns ha passat alguna cosa, algun trosset de pell o alguna cosa, ja quedarà fora. Pera, normal, a trossos. La pera ja la tenim i això sembla, no? Que sí. Ja podem afegir els... Això, toca tu. Els alls. Això ja ho faig jo. Està bé, perquè tenim avui ajudant. No res, el deixarem aquests segons, el tornem a treure. Podem treure, no, ja? El podem treure allà i l'afegirem aquí. I això quantes vegades ho hem de fer? Aquesta és la tercera, no? Doncs tres. Tres, molt bé. Tres, perfecte. Doncs l'afegim aquí. Això ho podem retirar, no, ja? Ja ho podem retirar i ja d'entrada no cuinarem massa res, perquè tot serà més fred. Doncs ara el que farem serà passar-ho per la batedora. Hem agafat aquest recipient una mica ample. Si ens agafeu un una mica cap amunt, si l'agafeu molt, molt de costat, és evident que sortirà tot d'esquitxar cap aquí i a vosaltres us deixaríem allò ben estesos. Per tant, començarem a posar aquí. Bueno, com que això fa una mica de soroll, nosaltres podem aprofitar i a veure què és el que ens explica l'Eduard Broy en la secció aquesta de Mentre cuinem. En aquesta ocasió, l'espai de Mentre cuinem ens has portat una cervesa que abans de començar em deies, això és la bomba. Això és la bomba. Per què és la bomba? Home, estem parlant de... Primer de la cerveseria Weihenstephan. Weihenstephan és la cerveseria en actiu més antiga del món. Des de l'any 1040 que els senyors de Weihenstephan que fan cervesa. Alguna vegada hi havíem parlat d'aquesta cerveseria. És una universitat, la Universitat de Weihenstephan, que està en una ciutat que es diu Freising, molt a prop de Múnich, i la fàbrica està dintre del campus de la universitat. I si tu vols estudiar mestre cerveser a Alemanya, doncs vas a estudiar a Weihenstephan. És universitat, però alhora també és fàbrica. Pertany al govern bavarès, en aquest cas al Ministeri d'Educació, perquè el Ministeri de Cultura té una altra fàbrica, que és HB, que un altre dia ja en parlarem. Però estem davant d'una cervesa, com dèiem, que és la bomba. Hi ha una cosa molt curiosa, que és el seu nom. Si t'has fixat. Sí, però per pronunciar això...
Ah, mira aquest d'aquí. Vitus, això és més fàcil. Això sí. És Wein Stefan Vitus. Totes les cerveses que acaben amb tus són Weizenbock, vol dir cerveses de blat dobles. Una bock vol dir doble. El nom bock ve d'una ciutat que es diu Ainsbock, que van ser els primers en què van fer aquest tipus de cervesa. I al final es va quedar aquest nom, les bock, es va quedar a través d'aquesta ciutat, perquè Ainsbock també vol dir una bock en alemany, no? Llavors, amb aquest joc de paraules i amb el pas dels anys, les bock són cerveses... Aquesta no com a associació... Sí, sí, aquesta associació són cerveses més fortes, amb més grado plato. El grado plato, recordem que és la densitat, el que no seria, el que no és aigua, és la part, per dir una manera, la part sòlida, la part més densa de la cervesa. En aquest cas estem parlant de 16 grado plato. Normalment una cervesa nacional de casa nostra està al voltant de 10 grado plato, és una cervesa potent, amb 7,5% d'alcohol, pocs ibus, poc amargor, en aquest I cas entra, no? Molt bé, 17 graus, entra superbé, té el típic aroma a plàtan i a banana de les cerveses Weizen, però a més aquest punt càlid que ens dona el cereal. La temperatura no ha de ser excessivament freda, sempre diem, la cervesa excessivament freda perd sabors i perd aromes, és una cervesa molt de, més aviat, per final de l'estiu, és una cervesa ja quan comença a arribar la tardor, perquè és una cervesa ja amb un cert volum d'alcohol, no és una cervesa per beure en quantitat, però l'hem portat perquè és una de les cerveses, no volíem que acabés aquesta temporada sense presentar, parlar, no, aquesta cervesa que ha guanyat quantitat de premis. I estan no, aquí alguns sí. Indicats. En el 2012 va guanyar el premi al World, ja ho diré, World Beer Award com a la millor cervesa de blat forta del món, i és un dels premis més prestigiosos que hi ha amb cervesa, i la veritat és que, com et deia, la teníem que portar. És una bomba, és una bomba. Com deies, és una bomba. És una bomba, si et sembla. La provarem amb la copa típica de les Weizenbock, al contrari que les cerveses de blat que tenen aquells gots tan grans. Aquesta tot i ser una cervesa de blat, però necessitem una cervesa que ens concentri molt més els aromes. Doncs a veure, tastarem. Com sempre. Quan desconeixem una cervesa, el got a 45 graus, anem provocant escuma i al final, sense por, un bon raig d'escuma. Buah. Té aquest aroma a cereal, alhora també a aquest punt a plàtan. I ara no sabria dir el nom, però em recorda alguna que vas portar ja. Sí, cerveses de blat, sí. És com una cervesa de blat més potent, amb més, amb una mica més de volum d'alcohol, un parell de graus més d'alcohol, i llavors molt més marcat els aromes del cereal, del blat, que és una característica d'aquestes cerveses, i una mica anar en contra de les modes de les cerveses molt lupulitzades, això és tot el contrari, però que el fet de que la cervesa no estigui lupulitzada no vol dir que sigui una mala cervesa, al contrari, quan menys lúpul, més difícil és fer una cervesa i que els aromes i el sabor siguin tan potents i contundents com aquest. Provem. Tastem. És una cervesa que, encara que no ho sembli... I és molt, molt suau. És suau, 7,5% d'alcohol, amb molta retenció de corona, o sigui, una escuma molt, molt densa, molt potent. Una escuma que, si et fixes, no és una escuma plana, sinó que va fent com ondulacions. Poc carbònic, té poca presència de carbònic, no és aquelles cerveses picants, al contrari. És una cervesa... No, i no és molt àcida, no tampoc. No és molt àcida, i és cereal. Bàsicament és cereal. Bueno, després la passarem, no?, perquè el públic perquè també la pugui tastar. I com sempre, bueno, recordem, això sí, que es pot trobar en botigues especialitzades. Sí, del sector, sí, sí, correcte. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Bueno, ja tenim tot triturat. Mentre estàvem aquí escoltant a l'Eduard, hem aprofitat. Sí. Bé, ho hem triturat. Ara el que sempre s'ha de fer és provar. Ho provarem ara i ho provarem una vegada que estigui colat, eh? Perquè... A veure què. Com ho veus? Doncs comença a estar bé. Comença a estar bé, però li falta una miqueta de sal i li posarem una miqueta més un xorret de vinagre de poma, que encara li falta una miqueta.
El farem suau de vinagre. A mi m'agrada molt, però és possible que vosaltres no, i per tant farem... Jo no ho sé, jo no ho sé. Ja tinc el d'all, d'all estarà també... Suau? No, estarà molt suau d'all, ja veureu. No hi ha molts alls, hi ha més o menys, hi ha 10 grams d'all, 5 cadascun, més o menys, que és el que pesaven aquests alls i que el que pesa normalment, i anirà per aquí, és molt suau. Bé, ara veieu la textura que cau, com gairebé podem fer alguna obra encara. Ara el que farem serà colar-ho. El colarem doblement, el colarem primer pel xino, que és aquest senyor d'aquí. Aviam, com ens ho fem? Tu tires? Sí, jo vaig tirant. Busquem una salsa molt líquida i molt suau. O sigui, traiem-nos del cap a vegades els determinats gaspatxos que comprem en determinats llocs. No passa res, ara farem així. Que baixi una mica. Clar, no baixa perquè hi ha el pa, que se'ns està quedant aquí. El que busquem és el gustet, però no que no se'ns quedi l'altre. Sembla que no, però va baixant, eh? A poc a poc, ens podem estar una estoneta així, eh? Va, però va... Es veu per aquí. Doncs això que estem fent, així aprofitem una mica mentre anem baixant, doncs això podíem fer, el podem fer com el mengem habitualment als gaspatxos, o el que podem fer és això que ens està quedant, no llençar-ho, i que sigui la part de sota del mateix salmó, o de, queda molt bé un tataki de tonyina, o una tonyina que li fem a la flama i a sota. Per tant, és una el que no llancem. Seria una sopa interessant i molt xula també, i molt fàcil de menjar. Això als nens els acostuma a agradar també. Per tant, és una recepta que és el que et volia preguntar, si acostumeu a fer a casa? L'acostumes a fer a casa? Sí, aquesta la faig a casa i és una recepta de la meva escola, a la qual envio una salutació als companys de l'escola Hoffman, de cuina. I bé, és una de les receptes que tenim per allà i que té molt èxit a les cases, per tant, us la recomano que la feu. Li agrada a tothom, de la gran al petit. I suposo que a tu en la cuina també t'agrada improvisar i provar coses noves, no? I descobrir noves receptes o... Sí, però allò, el que sempre hem de fer és intentar la combinació de sabors. Perquè avui us donem un plat estàndard, que seria l'ajo blanco, amb un greix, que seria el salmó. Però ho podem canviar. Què se'ns acut? Una tonyina, la podíem fer amb una tonyina. I què podíem fer també? Amb algun gust de fumat? Doncs un calçot. Podríem posar un calçot per sobre i per tant seria tot vegetarià i també seria molt interessant. Per tant, el que juguem és amb els fumats, amb l'àcid del vinagre, amb la poma, que també té el seu puntet àcid, i amb el salat, que també li donarem un toquet salat. Llavors tenim també una reducció de Mòdena, que també es va molt bé. Una reducció de Mòdena, que és això que està aquí, per tant, la reducció de Mòdena és allò que veieu al súper, que és un pot que posa reducció de Mòdena, això... Li podem dir reducció de Mòdena, però també li podem dir vinagre de Mòdena amb uns additius per tal que quedi no líquid. El que hem de fer per fer una reducció de Mòdena, bàsicament, és posar oli de Mòdena. Poso tot, sí, vinagre de Mòdena, molt poquet, li posem una miqueta d'aigua i una miqueta de sucre i que vagi baixant. I ja està. I no costa res, el podem fer a casa i no se'ns caduca perquè no el farem molt i perquè és vinagre. I per tant això ens anirà bé també per donar-li aquest gustet entre d'acetat, entre aquest gust de vinagre i el dolç. Ara necessitaríem un altre recipient. Quin recipient? Un perquè farem la darrera passada pel colador. A veure, aquell tenia aquí baix. Bé, això ja està. En tot cas això ens ho guardaríem per altres coses. Amb aquí ens hi cabrà, no? Aquest quedarà molt bé. Sí, doncs aquí. Això ho farem aquí, ho posarem allà. I ara farem una altra, no? Una altra colada més. Ara farem la darrera colada. Això aquí. Després ja veurem què fem amb això. La darrera colada és per un colador normal. M'aguantes? Portem per aquí. Bé. Ja va baixant. Encara quedarà alguna cosa, ja veureu. Fina, fina, no? Sí, és que ha de quedar molt fi. Això no hem de tenir la imatge del salmorejo. Recordeu el salmorejo, que és semblant al gaspatxo, però molt més dens? Doncs aquest és tot el contrari, és molt líquid i molt suau. Bé. Mentre que esperem, si et sembla... Tu mateixa. Jo vaig fent, ara vaig fent jo, i mentre nosaltres anem a veure un reportatge sobre la cooperativa de Granyena del nostre company David Rosés.
Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. La cooperativa de Granyena. El moviment cooperatiu a aquesta població es remunta a l'any 1857, quan es va construir el Molí de la Societat, que comptava amb fins a 6 premses. És un dels molins de premses més antic de Catalunya, on encara es poden apreciar les característiques d'aquestes antigues indústries. L'actual cooperativa de Granyena va ser fundada l'any 1951. Té un edifici al mig del poble, on es concentren la majoria dels serveis de la població. Les oficines de la cooperativa, l'agrobotiga, la botiga de queviures, el local social i el museu. Els fruits aportats a la cooperativa surten de les hectàrees dels socis, en total 550 d'oliveres i 160 d'ametllers, de les quals 375 són de cultiu ecològic i 132 de producció integrada. La resta és de producció convencional. Les terres de Granyena estan situades entre els 300 i els 400 metres sobre el nivell del mar. La majoria d'oliveres dels socis de la cooperativa van ser plantades formant bancals que s'adapten a les corbes de nivell. Un paisatge que es caracteritza per les dues capes calcàrees, alternant amb argiles i guixos. Terres poc profundes i terrenys accidentats formen valls que van del sud-est al nord-est. Hiverns freds i humits produïts per la boira de la plana de Lleida i estius secs i càlids donen el seu tret característic a aquest fruit. Destaca com vent dominant la garbinada que bufa de maig a setembre. Aquest tipus de clima entre mediterrani i continental fa de Granyena un enclavament perfecte pel cultiu de l'olivera arbequina. El sistema de cultiu emprat per la cooperativa Camp de Granyena és el de la producció ecològica. Són productes cultivats sense adobs ni pesticides de síntesi química i, per tant, sense residus d'aquestes substàncies. Aquest tret converteix aquest producte en un màxim exponent pel respecte al medi ambient i un aliment d'alta qualitat. L'obtenció d'aquest oli d'oliva verge es realitza mitjançant procediments mecànics. L'extracció és a baixa temperatura i no ha estat sotmesa a cap tipus de procés químic. Així, el producte resultant és un oli de categoria superior. El reconeixement a la seva qualitat, origen i garantia ve avalat pels seus segells certificadors. Els olis de la cooperativa de Granyena es distribueixen sota dues marques. El primer d'ells, Granyena, és el primer oli d'oliva verge extra ecològic certificat com a denominació d'origen protegit Les Garrigues. L'oli d'oliva verge extra ecològic Granyena està també certificat per al Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. L'altra marca que distribueix la cooperativa de Granyena és Matilde Kids, un oli d'oliva verge extra de varietat arbequina i també ecològic. Un suc d'oliva 100% natural, extret en fred amb una acidesa inferior al 0,2 graus. Així, el seu gust és molt suau i dolç perquè s'adapti a l'alimentació dels més petits i sigui de fàcil digestió. Està envasat en vidre per a la seva millor conservació i totalment lliure de productes químics. Prové d'un cultiu ecològic que té un major valor nutricional que el convencional. El contingut de l'ampolla de Matilde Kids s'ha adaptat a la quantitat d'oli recomanada per a nens a partir dels 6 mesos d'edat, que és quan s'inicia l'alimentació amb semisòlids, i que es situa en una quantitat de 750 mil·lilitres al mes. Els olis d'oliva verge extras Granyena i Matilde Kids són un exemple de la qualitat i el saber fer de la cooperativa de Granyena. Bueno, hem aprofitat aquest temps i ara sí, ja tenim això d'una banda. Ja tenim l'ajo blanco, com us dèiem, el posarem ràpidament a la nevera. El reservarem allà a la nevera. Que ha d'estar molt fredet, o al congelador si s'escau. I ara el que farem és l'altre trosset, l'altra parella del plat, que serà el salmó. El salmó, com us deia, ja el tenim fet, però avui el que farem és una recepta molt fàcil, que la podeu fer a casa, de salmó fumat. De salmó marinat amb sal.
Por tant, el que farem, aquí tenim al voltant de mig quilo de salmó. L'altre trosset és aquell, no mig quilo, un altre. I el que farem serà barrejar una sèrie d'ingredients a partir dels quals, això, en 24 hores tindrem un salmó fumat. 24, 16, 30 i pico, depèn de com sigui el salmó. Si ens comprem un salmó allò de 40 metres, quasi que serà més complicat i haurà d'estar més temps. No cal passar-se amb la sal, perquè molt sovint tenim la tendència de fer com una orada a la sal i cobrir-ho tot. I llavors ens quedarà salat, que allò no s'ho menjarà ni ningú, d'acord? Què és el que farem aquí? Doncs barrejarem més o menys, aquí tenim uns 35 grams de sal, la meitat de sucre, i a mi m'agrada posar-li una llimona ratlladeta. La pell, no? De llimona, la pell, la ratllem. La pell que li dona un gustet interessant. Hi ha gent que no li agrada i altres que sí. D'aquesta sal que hem posat aquí és sal normal i una part de sal que és sal fumada, que la podeu comprar al súper, que és sal fumada, o fer-ho tot fins i tot amb sal fumada. Però, insisteixo, això no és un salmó fumat. El salmó fumat es fa, doncs, es fa amb el fum que s'ho puja per sobre, hi ha unes tècniques, fins i tot hi ha uns petits forns que podeu fer-ho. Això és un marinat. Per tant, el que farem serà posar una miqueta de sal per sota, no massa. Ah, no li traiem la pell. Quan el comprem no li hem de treure la pell, perquè la pell doncs, el que està protegint és el salmó, perquè la sal el que farà és que tregui aigua. Recordeu quan neva, que posen la sal a les carreteres, doncs estem fent el mateix. Estem secant el salmó. I llavors el que li farem serà posar-li més o menys uniformement per aquí. Mireu que això és fàcil i no té massa bé, eh? Ens aniria molt bé si tenim, jo a casa no ho tinc i ho faig com ho fem fins ara, un recipient que té com una mena de reixeta, que llavors ens quedi a sota l'aigua. Si no en tenim, doncs el fem així. El filmarem amb un film transparent i el posarem a la nevera. No deixem-lo fora, sobretot a l'estiu, perquè clar, també vindran les mosques i tot plegat. Per tant, el deixarem a fora. I quanta estona ens hem de deixar? 24 hores. 24 hores a la nevera. Veureu que hi ha aigua. Si hi ha molta la traiem, tornem a tapar i ja està. Llavors el que farem serà, quan ja hagin passat les 24 hores, demà l'agafarem, el netejarem amb aigua, el secarem, llavors agafarem el filetejador i el tallarem en seccions similars a aquestes. Aquest és molt gran, està fet així de costat, per tant el tallarem així amb un filetejador perquè no se'ns trenqui, o més petitet, com vulgueu. Aquest està tallat allò ràpid, que ara vull anar amb tard, i està tallat fort, d'acord? Per tant... Bueno, ara ja sabem com hem de fer aquest salmó. I ara què ens queda? Doncs ens quedarà muntar el plat. Com muntarem el plat? Posarem l'ajo blanco aquí perquè quedi mono, llavors el servirem. El salmó farem una espècie de bruixatetes petites, un canolonet, una sobre de l'altra, li posarem uns germinats, podien ser aquests, o queden millor fins i tot els d'alfals, queden molt millor, o altres, o altra coseta que se us recudeixi. I el plat estarà, li posarem una miqueta de sal per sobre i fora. I així de ràpid. Doncs abans que emplatem, jo crec que podríem aprofitar i fer la secció de l'ou ferrat. No sé si hi ha algú del públic que es vulgui animar a fer-ho, perquè aquí tenim gent que ja ho ha fet, però si no podem deixar el Ferran que triï. Jo sempre trio els que més pregunten o parlen. I com que segurament no ho repetiu moltes vegades, per tant t'ha tocat. Oh! Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Veiem que la Loli ja està preparada, això ha sigut cosa del Ferran. Agafem l'ou. M'ha enredat, perdó. I a veure com queda aquest ou ferrat. Ho faig? Tenim calent, primer de tot, sí? Sí, està calentet. Quina pressió, no? No, ho faig a diari. Deixem per aquí. Molt bé, molt bé. Bueno, teníem bé l'oli. Això és per un concurs, que tenim de... Bueno, si guanyes, t'hauràs de preparar una recepta per venir aquí algun dia amb nosaltres a cuinar. Ja ho faré, ja. Molt bé, molt bé. Bueno, de moment va bé, Agafant confiança amb vosaltres, m'agrada molt vindre. Home, de fet, ja portes, oi que sí, alguns programes, ja quants portes? Que has vingut amb nosaltres? Amb aquest tres, perquè s'aprèn molt, la veritat. Estic amb amics. Es passa una bona estona, no? Ho passo bé. Bueno, doncs ja tenim aquest ou ferrat. Espero que sigui gràcies. Sí, no? Aplaudiment, no?, per la Loli.
Polleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.polleriasimma.com. Bueno, ara ja sí, el que ens falta, ja la part final. Ara la part final. Mira, se'ns ha quedat un trosset, se'ns ha quedat un trosset de pell, tu, mira. Fora. Això vol dir que és natural. Què més? Ara el que farem doncs, és doncs, completar el plat, que és com el servirem. Farem una, bueno, el servirem, mira, en aquest bol que queda així negre i queda xulo, que és, posarem una miqueta de salmó així, i llavors a l'ajo blanco el servirem aquí a la taula quan allò, això no, a casa no cal que ho fem perquè si no no acabarem mai, però aquesta és la lògica. Per tant, si us sembla, posarem una mica de salmó amb aquests germinats o amb qualsevol altra cosa que tinguéssim. Podríem posar qualsevol altra cosa, fins i tot un ou ratllat fred, que també queda molt bé, o el posem un ou batut, el posem a l'aigua bullida i quedarà així com un ou desfilat, el refredem, el posem aquí dintre i quedarà molt xulo. D'acord? Que és el que es compra, però el podem fer a casa perfectament. El posem així, una miqueta... A veure, com un... Una miqueta cap a dalt, perquè si no ho taparà el líquid que li posarem després. Com que és un plat petit, no posarem més. Si fos un plat més gran, sí que posaríem més. I anem a buscar l'ajo blanco, que el tenim aquí. Aquí està. Sí, perquè l'havíem de deixar a la nevera. Sí, que si no... Perquè estigui fred, important. Que calent, no val res. Bé, ara quan se'ns cau tot? No. Espera't, un momentet, ho remenarem. L'hem tingut madurant al voltant de 30 minuts, més, però no menys, perquè si no agafa tant el gustet, per tant, deixem-ho que aquí es vagi osmotitzant o madurant una estoneta. Llavors el servirem aquí, així. I no ens quedarà massa res, ens quedarà posar-ho aquí una miqueta. Ja l'afegim, no, nosaltres, d'aquí? L'afegim així. Li posarem algun trosset en un costat. I ara el que haurem de fer serà recordar els ingredients que hem utilitzat. Sí, espera, ja acabarem de seguida. Un segon. Sí, acabem d'emplatar i amb podem. Amb el vinagre de Mòdena. Si pot sobre. I ja hem acabat, bueno. No té més. El deixem aquí. Ara ho provarem. Un contrast també de, oi que sí, de colors. Sí. També li podem posar un xurret d'oli, si volem, que així quedarà a sobre i quedarà xulo, o alguna altra herbeta. Però de moment, amb això, fem el plat habitual. Suposo que el públic ja té ganes de tastar, però abans, això sí, recordem els ingredients. Per doncs si el, cas, el que hem fet, hem posat nota. Tots els ingredients en un bol, que era l'aigua freda, l'ametlla marcona que hem posat 24 hores, la pera, evidentment, i el pa, sal, oli, vinagre i el pebre. Llavors ho hem batut tot i ja estaríem. I l'all, sí, important. L'all que l'hem blanquejat, que l'ha blanquejat l'Alba, l'hem blanquejat tres cops perquè no tingui la fortor i notareu que no té, que gairebé no es nota, té una miqueta però no es nota massa res. Llavors el que hem fet és el salmó, hem posat un salmó a marinar amb sal, sucre i una mica de ratlladura de la pell de l'all i mora. 24 hores, el tenim per aquí i ja està. Ja està, fàcil. Doncs ara de seguida ja el públic ho podrà tastar, però abans anem a veure quin és el vi que ens recomana el Maria Rosàs per acompanyar aquest plat. Avui per acompanyar aquest ajo blanco amb una miqueta de salmó i pera, i una miqueta també per anar amb la línia d'aquests dies tan calorosos doncs, que ja estem patint i sofrint, doncs avui us portem o us recomanem una opció més refrescant, no? En aquest cas, com podeu veure, cava. Bueno, que exactament no seria cava, perquè Reventós i Blanc recentment va sortir de la DEO Cava, bàsicament per tenir una miqueta més de llibertat i poder ser una miqueta més originals a l'hora d'elaborar els seus caves. Val? Però tot i així, com podeu veure, segueixen amb la mateixa ampolla i de fet, si el tasteu, pràcticament no serà gens diferent al de nit d'altres anyades. Per què us recomanem aquest vinet? Ai, aquest cava, perdó. Doncs bàsicament perquè és un cava rosat, com podeu veure, l'etiqueta és un cava rosat, però és un cava rosat amb molt poca intensitat de color. De fet,
el color d'aquest cava se li diu un color assalmonat, doncs precisament perquè no és un rosat rosat. I com aconseguim aquest color tan baix? Bàsicament doncs perquè és un cava que porta, a part d'estar fet de les varietats típiques de, o bàsiques del cava, el macabeu, xarel·lo i parellada, en aquest cava li hem posat un 5% de monestrell. Monestrell, entre parèntesis, un raïm negre, és el que ens aporta aquest punt assalmonat de cava. I que, conseqüentment, també ens aporta tot un seguit doncs, de propietats i aromes diferents. Com us comentava, el seu només un 5%, òbviament segueixen predominant els punts cítrics, doncs que ens anirà molt bé per l'ajo blanco, però a la vegada també ens donarà un punt de fruiteta, o un punt de fruiteta més vermella, molt lleuger, pràcticament és un cava doncs, que si el tastéssim a cegues ens seria difícil distingir de blanc o de rosat, però sí doncs, que alguna punteta més de fruita vermella doncs, ens la porta, no? I és aquí on una miqueta podem jugar amb aquest salmó fumat, amb aquest punt de fumat doncs, que podem trobar. Un cava molt lleuger, una bombolla molt fineta, realment pràcticament se'ns desfà a la boca i amb una acidesa molt equilibrada. Per tant, és un d'aquells caves que no ens cremarà l'estómac i no ens retornarà. Val? Tot depèn dels estómacs de cadascú, també hi ha gent més sensible i no tan sensible. Això és molt subjectiu a vegades. Llavors, bàsicament, doncs per aquest platet d'avui, bueno, el que buscàvem avui una miqueta una opció més refrescant, una opció més estiuenca i una opció doncs, que realment doncs, comportés una miqueta de glamour i per això aquest punt de rosat doncs, que sempre doncs, copa queda molt bé i que realment crec que ens pot lligar molt amb el plat d'avui. Fins aquí la recomanació del dia i espero, bueno, com sempre, el disfruteu moltíssim i ja sabeu doncs, que ens podeu trobar tant a les xarxes socials, ja sigui Facebook o Twitter, i que ara disposem d'un servei a domicili, doncs, sobretot per Rubí, Sant Cugat, Vall d'Oreig, doncs, que pràcticament també podeu demanar ampolles en fred i el que vulgueu per una mòdica quantitat. Espero que ho gaudiu i, com sempre, salut! Ja heu vist que el Ferran ens ha preparat un plat, una recepta molt senzilla i molt ràpida de fer. El públic ja ha començat a tastar-la i anem a preguntar-los a veure què n'opinen. Està molt bo, era la mescla del dolçó del salmó i una mica del vinagre de l'ajo blanco. El contrast, no, de tot? Del sabor, sí, està molt bo. Bueno, l'experiència d'haver estat aquí amb nosaltres... Maravillosa, i repito. Repetirà, i a més, vienen con... Un obsequio, se van con un obsequio que les damos a todos los que vienen de público, Arroz de Nomen y Caldo pues de Aneto. Muchas gracias. Volveré. Esperemos que sí. Gracias. Yo con el salmón lo hago con naranja, pero así está. Buenísimo. Buenísimo. Ese de almendrita y ese ajito y ese vinagre está de muerte. Y por aquí, ¿qué tal? ¿Cómo ha anat el programa? Que a més t'has animat, t'ha tocat fer aquella jugada. Que bé, m'ha sortit. Bueno, això m'ha agradat molt. Jo no ho havia fet mai, però ho faré, perquè jo feia l'altre gazpacho normal i ho faré perquè m'ha agradat molt. I el salmó, que a mi no m'agrada, doncs m'ha encantat. Amb la soja, l'ametlla de l'ajo blanco, m'ha encantat. Què és el que més t'ha agradat de la recepta d'aquest programa? Amb bueno, què et quedes? És que la salseta m'ha agradat molt. El salmó també, l'únic que... El salmó no m'agrada tant, però ha estat bé. I la salseta m'ha agradat molt, ha estat molt bé. M'agrada molt, l'ajo blanco aquest, sí, que el faré aquest estiu, el faré. I el salmó també estava molt bo. Sí. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres. I ens veurem aviat, prenem la paraula, i a vosaltres també moltíssimes gràcies i també ens veiem molt aviat. Vale, o sigui, fem la performance, eh? Sí, que ell et dirà, bueno, com això fa molt soroll, podrem passar. Vale. Estem gravant les tres? Molt bé. Avui, per acompanyar aquest salmorejo... Ai, no, no, jo també, salmorejo, no, vale, comencem. Després ja veurem què fem amb això. Que no ens caiguem amb els cables. La darrera colada és per un colador normal. Molt bé, avui per acompanyar aquest ajo blanco amb pera i un puntet de salmó, us portem un cava, una miqueta doncs, també per acompanyar el temps que... Aquesta... Doncs jo vaig fent, però mentre anem a veure un reportatge que hem preparat sobre la cooperativa de Granyena del... Granyena, cuesta decirlo.
Granyena. O ajo blanco, no pasa esa. ¿Cómo estaba aquest ajo blanco amb el salmó? Sin palabras. No me pasa.